heu vist que hem començat les obres ja allà al carrer, a l'aparcament del carrer Macarnau. En aquell aparcament s'asfaltarà tot i s'hi posarà il·luminació, es faran aparcaments adequats a normativa, per tant seran una mica més espaiosos i allà també hi posarem una plaça per a persones de mobilitat reduïda. El que és pròpiament el carrer, traurem tot l'aparcament del carrer Macarnau de cotxes. La zona blava que hi ha al carrer Macarnau també la passarem a dintre l'aparcament aquest, en concret 8 places, i en tot on hi ha en aquest moment aparcament de cotxes del carrer Macarnau s'hi faran aparcaments per motos. Això és una primera fase de tota l'actuació que es farà en aquesta àrea, perquè l'any que ve està previst remodelar tot el carrer i les voreres per poder donar més seguretat als vianants i a tota la mainada que van a l'escola de les monges. Hi haurà aproximadament unes 8 o 9 places menys de les que hi ha ara actualment, ben posats, perquè actualment hi ha molts de mal posats, diguem-ne que les places teòriques actuals n'hi haurà alguna menys i les que trobem del carrer, que són en zona blava, passaran a dintre. Per tant, de zona lliure, aproximadament a dintre del pàrquing, hi haurà unes 15 places menys de zona lliure. L'obra actual que s'està fent abans de la Fira de Sant Lluc. I el fer el carrer Macarnau nou amb tot el clavegram i amb totes les voreres noves, això ho farem durant l'any que ve, que preveiem pressupostar-ho pel pressupost de l'any que ve.